Anem a conèixer-lo de la mà de la nostra companya Ainhoa Machí. Este cas està en Moixent. Conta'ns, Ainhoa. Companys, encara queda esperança perquè este camp d'oliveres i garroferes on nosaltres ens trobem ha estat abandonat des de la pantana del 82. Però ara José Manuel ha volgut comprar-lo per a recuperar-lo, veritat? Sí, així és, correcte. Anem a veure si anem treballant i a poc anem fent i desbrossant i, en fi, recuperar lo que era antigament els arbres. I són 80 fanecades, no? 67.000 metres aproximadament. I m'havies comentat abans que eren del teu besavi. Sí, evidentment, era del meu besavi i després va anar a parar a uns familiars meus i ho acabo de comprar ara i anem a intentar si ho netegem, ho desbrossem, anem podant, tornarem a fer l'arbre nou, intentarem a veure si funciona i ara parar a lo tradicional i que a veure si... I no és la primera volta que fas una cosa així, també has convertit un camp d'albercocs en un camp de garroferes, no? Sí, ens vam decidir a canviar-ho perquè l'albercoc necessitava moltíssima aigua i entonces vam decidir tornar a lo tradicional que havíem dit abans i a veure si... La solució és optar un poc per aquests cultius que necessiten poca aigua i per les altes temperatures. Evidentment, perquè cada dia plou menys i hi ha que anar, intentar gastar l'aigua menys possible i fer-ho anar resistents, que siga resistent a la sequia a l'arbre i en fi. Creus que el camp està preparat per a este futur de sequera? Home, en il·lusió i esperança tot se fa i tot va avant, però bueno, esperem anar més o menys que funcione tot. Exacte. I moltíssimes gràcies, José Manuel, i companys, ja ho veieu, que encara queden llauradors, que encara queda gent que continua lluitant i recuperant les nostres terres. Adaptar-se per ser